Veïns i entitats del barri gòtic han creat la plataforma veïnal al Borsí per al barri. Volen que l'edifici de l'antiga seu de l'Escola d'Arts i Oficis sigui un equipament per al gòtic. Per tenir més força de cara a les negociacions amb les administracions, tant local com autonòmica, han decidit crear aquesta plataforma. Com més serem lluitant per aconseguir l'edifici, millor. I les accions que tenim les estem una mica començant a definir, el projecte l'estem definint. Sí que tenim clar que volem recuperar l'espai pel barri, per la gent jove, vinculat a l'art, perquè aquest edifici ha estat sempre vinculat a l'art. La plataforma neix amb un únic objectiu, que el Borsí, propietat de la Generalitat i que fa 7 anys que està tancat, es converteixi en un espai per a ús ciutadà i veïnal, on les arts i la creació siguin les protagonistes. El que volem és que Ajuntament i Generalitat es posin d'acord i ho cedeixin per un equipament del barri. Aquí tenim molt de jovent que no té on estar. L'edifici, amb 2.000 metres quadrats de superfície, està ubicat a la plaça de la Verònica, al cor del barri gòtic.